Pasqua i tots solem pensar que les xiques per a festejar, perquè així s'estila un costum de fer un bon berenar. A una parelleta vaig pillar arrimats a un marge de Bisquert i els dos estaven molt juntets i es dient no sé què. En saber els meus pares que festeges un berenar que t'aprepararan. I tant li va demanar que a la fi li va contestar: 2 pans que maus tindràs, pa, postres i més, i els ditets els xuparàs. Però vull que sàpies i entengues la moda que n'hi ha, que tu portes 2 ous i una sobrassà. Ara Pasqua ja havia passat, i ella estava en el camp molt calent. Lamentava i dia lo que sent, que m'ha fet mal el berenar. Jo no sé entre els dos què passaria, que ella Pasqua a tota hora maleïa, i tant es va empitjorar que al metge varen cridar. Doncs quan la va visitar i es queda sorprès, diu: això no és res, lo que té la seva filla parlant l'informal són els ous de Pasqua que li han pegat mal. Se n'anem a la vall. La vall d'Albaida diu que en la vall mengen ceba i caguen all. Gelós, d'allà lo seràs. Lu, d'allà lo. És més sagrat, gelós. Petala del